Soc aquí de nou amb un unboxing, en aquest cas amb aquesta Skull Panda que vaig comprar a la Pop Mart de Shanghai. La veritat és que feia molt temps que tenia ganes de tenir una d'aquestes, però aquí són bastant cares, em sembla que són més de 20 euros, i a Shanghai eren 15, així que vaig dir, de cap. He de dir que em semblen totes precioses. Triaré dos i diré que les dues que més m'agraden són aquesta i aquesta, la lila i la rosa. No miraré, no faré trampetes. Intentaré adivinar pel tacte què és, però no miraré la targeta. Aquí hi ha dos pauets, aquí hi ha un cap, aquí hi ha les borles aquestes del costat. Crec que 100% segur la rosa que a mi m'agradava no és, però és que ni idea. Acabem amb aquest patiment, anem a obrir-ho ja. És molt més bonica del que m'esperava. És preciosa, tio. Els detalls... Hola? És que és preciosa. Aquesta és la targeta. A mi m'ha semblat preciosa. Bueno, ja ho he dit, era una de les que jo volia. Digueu-me vosaltres què us ha semblat, si haguéssiu preferit alguna altra, o si vosaltres us n'heu comprat alguna i us ha tocat algun altre model, que tinc molta curiositat.